La recuperació del Cornellà, iniciada a la Devesa, vivia el segon capítol contra el Terrassa amb un guió similar. Els gols no arribaven fins la represa. Àlex Gallar obria el marcador per al Terrassa amb un gran gol. El Cornellà es quedava amb 10 homes, però aconseguia capgirar el marcador. Cazor l'empatava de penal al minut 66 i el capità David García, a la sortida d'un córner, anotava el gol guanyador. El Terrassa se situava quart per diferència de gols amb el Rubí, que perdia per 3 dianes a la Pobla de Mafumet. Els tarragonins s'avançaven aviat amb gol de Víctor Bartomeu i deixaven el partit encarat abans del descans amb la diana de Quique Tortosa. A la segona part arribava la sentència després d'una centrada grana que s'introduïa a la seva pròpia porteria el central rubinenc David Fontanils. Si bé el Terrassa és quart, Rubí i Cornellà sumen els mateixos punts, 24, un punt per sota i el Sant Feliuenc. El duel de nouvinguts a la categoria, el Cerdanyola s'avançava al primer temps amb diana de Fernando Velillas. El partit es posava de cara per als ballesans fins que al minut 40 Gerard Sanz veia la segona targeta groga. El Sant Feliuenc obtenia el premi de l'empat, que el deixa a un punt del quart a la represa amb diana d'Eric Pacheco. El Cerdanyola encadena 8 jornades sense guanyar. Empat al Joan Baptista Milà entre una coratjosa rapitenca que viatjava amb tan sols 14 homes i el Sant Boià. Cristian Bartomeu avançava els del Montsià amb un gol de bandera i Alberto Manga empatava abans del descans de penal. Debut amb mal peu del nou tècnic del Castelldefels, Lluís Albesa. El Vilafranca tallava la ratxa de 2 derrotes seguides amb triomf als Canyars gràcies a un tret de llarga distància d'Òscar Valerio.